Realment aquest espai cada vegada agrada més als expositors i a la gent, com vam veure l'any passat. Per tant, si té acollides per ambes parts, diguem-ne, no hauria de ser un problema que aquest fos un espai on es consolidés aquesta fira. Així ho assegura Joan Vila, el regidor de Turisme i Empresa de l'Ajuntament de Manresa, i és que l'Avinguda Universitària podria ser definitivament la ubicació de l'Expo Bages, després de repetir per segon any consecutiu. En aquesta edició, que serà el 23-24 de maig, hi haurà més expositors que l'any passat. L'any passat vam tancar amb 141 expositors i hores d'ara ja en tenim 148 de confirmats i per tant s'estan acabant de tancar alguns i pot ser que pugi una mica, però d'entrada ja podem anunciar que estem per sobre dels expositors de l'edició passada. La novetat és que s'estrena a la Central Creativa. Allà hi veurem que passen moltes coses, hi haurà xerrades, hi haurà concerts, hi haurà networkings, perquè hi haurà espais de trobada, etc., que és com ens ho han demanat, i això la veritat és que estem molt il·lusionats perquè sabem segur que ells mobilitzen a molta gent i per tant també serà un espai molt lluït. I l'espai que repetirà serà l'Otaku Bages, la zona dedicada a la cultura japonesa i als videojocs, que ampliarà els estants fins al Parc de les Homilies d'Organyà. Com ja és tradició, també es concedirà el Pollet d'Or, que enguany serà concedit a la Sílvia Invers, de Fira Manresa. És un guardó que es va instaurar el 2010 i la comissió organitzadora de l'Expo Bages cada any reconeix el paper de persones o empreses de la ciutat de Manresa.